Hem fet unes inversions molt importants, al voltant dels 24 milions d'euros, i una d'aquestes inversions que hem fet ha estat la de la compra, l'adquisició d'aquest castell de Talamanca, on a partir d'ara el que es preveu és fer un pla d'usos per estudiar les seves doncs possibles usos de cara al turisme, de cara a donar a conèixer i, per tant, a fer arribar a tot arreu del territori doncs la importància que va tenir aquest castell en la història del nostre país. Evidentment estem també a les portes d'un parc natural i per tant també volem que sigui una de les portes d'entrada del parc natural Sant Llorenç del Munt i de l'Obac, i per tant mirarem de que això sigui una realitat el més aviat possible. Entenem que en els propers mesos ja determinarem les obres i la inversió que s'ha de fer per reformar-lo i deixar-lo amb les condicions que creiem que seran les millors, doncs perquè puguem rebre tota la quantitat de gent que coneixerà aquesta rica història patrimonial del nostre país. Sí, 200, 200 ha estat el comandament de la Diputació.